ha vingut al jutjat a declarar per haver garantit la convivència a la ciutat i a retornar-la a la normalitat. Firmar un manifest a favor de la convivència no pot ser mai un delicte. La nostra actuació en tot el procés sempre ha estat marcada per fer compatible l'exercici dels drets i llibertats de la ciutadania amb la pau, amb la convivència i amb el civisme. Com a alcalde he de dir que sempre hem demanat que hi hagi aquesta tranquil·litat, aquesta convivència i que es tornés a la normalitat. Això és el que hem de fer, continuar fent, i n'estic segur que això és el que tindrem. Si em trobés en la situació que em vaig trobar, que ens vam trobar el dia 3 d'octubre, després dels fets de l'1 d'octubre, hauríem de tornar a actuar de la mateixa manera per tal de garantir aquesta convivència. El cert és que després de tot això va vindre la tranquil·litat, va vindre la convivència en general, per entendre's, i es van acabar les manifestacions. Per tant, aquest era l'objectiu dels firmants d'aquest manifest, que per altra banda és un manifest polític, d'intencions, i que per tant... I nosaltres, amb aquest esperit també de mantenir la convivència a la nostra ciutat, perquè nosaltres estem en un govern on hem de mantenir la convivència pels nostres conciutadans, és el que vam fer. La gent ens demanava un posicionament com a govern que som, havíem de mostrar el seu suport, que estàvem al seu costat i que evidentment rebutjàvem aquesta repressió que s'havia produït puntualment aquell dia a l'1 d'octubre. Vam evitar amb aquest manifest que evidentment no hi hagués ja més manifestacions. L'única manifestació que es va produir després de la lectura del nostre manifest va ser una manifestació en absolut silenci, vull recordar, per tant, de manera extremadament pacífica, i després ja no se'n van produir cap més. De totes maneres, el dia 5 també la policia ja havia de marxar de l'hotel i, per tant, vam aconseguir realment el que ens proposàvem, que és el que ha dit l'alcalde: recuperar la normalitat, la vida quotidiana, i que la gent deixés de patir aquesta angoixa i aquest estat de xoc. Entenem que va ser una actuació encertada i que, de fet, si es trobéssim en la situació en la que ens vam trobar el dia 3 d'octubre, ho tornaríem a fer. Per tant, hem pogut declarar tranquils, serens i entenent i imbuïts de la dignitat de totes les persones que avui ens acompanyen, dels que ens han mostrat el seu suport, i també, com deia abans, entenent que representem tant els que pensen com nosaltres com els que no pensen com nosaltres. Representem a tots, i el que vam fer és restablir la normalitat a la nostra ciutat.